Sí, sí. Avui haguera fet un centenar d'anys estimant el seu poble d'una manera bàrbara, passant la rossa de paper per entre les mans de les persones més amatents i compromeses, perquè sabia que hi havia València a mans com els que ell cantava, plens de sol de bon matí. Gràcies que va escriure com va escriure, que hem assumit la veu del nostre poble malgrat l'oblit i la desídia que volen imposar-nos aquells que ens malgovernen, incapaços com són d'estimar res del nostre paisatge, ni una sola persona del nostre país i cap proposta afavoridora de cultura, llengua o sentiment nostrat. Enyore un temps que no és vingut encara, però com diria el fill del forner, ací em pariren i ací estic.